Avui tenim el plaer de lliurar el Premi al Mèrit Musical de l'any del 2020 a Enric Segarra i Bosch, i si em permeteu doncs llegiré perquè són... Enric Segarra i Bosch és intèrpret de llaüt des de l'any 1963, es va integrar en el grup de guitarres i llaüts de Vilanova de Bellpuig, molt jove, amb 14 anys només. Des de la seva jubilació ha reemprès l'activitat musical en solitari amb altres músics, amb les filles i fins i tot amb la seva neta. Un fort aplaudiment per l'Enric, Premi Mèrit Musical del 2020. Bona nit i gràcies per haver-me concedit aquest guardó. Tenir un hobby, una afició o un passatemps és molt bo per a qualsevol persona. Ens permet desconnectar de les preocupacions quotidianes, gaudir del temps lliure fent allò que més ens agrada, enriquir-nos com a persones, i alguns hobbies fins i tot són molt saludables, com ara la pràctica dels esports. El meu hobby ha estat sempre escoltar i interpretar música i en algunes èpoques passades també compondre cançons, tot i que tinc pocs estudis musicals i el llaüt el toco d'oïda. Suposo que no me'l traureu el premi ara que sabeu això, no? Gràcies. Durant tota la vida la música m'ha omplert aquells buits existencials que tots ens presenten de tant en tant i me n'ha fet sortir amb més força. La música compartida també ens ha portat molta alegria en les festes familiars o amb els amics. I aquí faig un incís per a recordar el bon amic i col·lega musical Jordi Romeu de Calconsol, amb qui ja no podré tocar. A més, reconec que sóc molt afortunat, ja que la meva afició per la música l'he pogut compartir primer amb la meva dona, la Pepita, quan formàvem part del grup Ressò, després amb les nostres filles Esther i Marta i ara també amb les netes Laia i Anna. I no sols això, sinó que l'Esther també s'ha decantat cap a la composició. I per acabar, crec que el que hagi fet jo amb la música, encara que sigui aquí dalt rebent una distinció, no és més ni millor que el que hagi pogut fer qualsevol altra persona com a hobby, practicant un esport amb els fills, fent manualitats amb els amics o col·leccionant coses amb qui sigui. Això sí, dedicant-hi no sols temps, sinó també molta passió. Us encoratjo, doncs, a que tingueu bones aficions i les compartiu amb la família o els amics. I si entre aquestes aficions s'hi pot trobar la música, millor que millor. Moltes gràcies de nou pel Mèrit Musical de l'any i visca la música!